Creus en la capacitat de les coses per escriure la història humana? I per parlar en nom de la història natural? Has tingut mai uns pantalons de peto? Quan es tornen vitals els detalls trivials? Un còdol pot destruir un imperi si l'emperador s'ennuega tot sopant? El còdol podria ser declarat culpable? Has tingut mai la sensació que allò que anomenem teoria i allò que anomenem art avancen en direccions diferents? No estaria bé que les exposicions fessin reflexionar sobre les possibles relacions entre subjectes humans i objectes inanimats? Ja no existeix l'inexplicable. El ritual expositiu encara és efectiu. Els museus et van trobar a faltar la primavera passada. La clau és clau? La vida de les coses importa? Es pot fabricar la creació? Consideres que una cosa, com ara aquesta cadira, està ben feta si s'hi ha treballat de valent o... També pot ser que valoris una cosa que s'ha donat amb facilitat. Quan es transformen les coses anodines en coses vintage? Si el significat d'una cosa no és estable, la seva importància com a prova queda minada? La crispetes d'opinions fermes? Saps de què va el ludisme? T'has expressat mai amb violència contra cap màquina? Relacionaries la desmaterialització amb la desindustrialització? Et fa res afirmar que no tens facilitat per a la metafísica, que et costa connectar les particularitats amb les generalitats? Oi que l'acte de comprar pa implica un sistema molt més ampli, el del mercat mundial de cereals? T'has preguntat mai per què el dònut té un forat? Quin centre diu que ocupa un centre d'art? Has sentit les expressions posar fil a l'agulla o filar molt prim? Valores la coherència en un argument? Persegueixes la font, l'explicació, l'anàlisi o la descripció? Penses de debò que si mires una cosa fixament t'acabarà revelant els seus secrets? El desig d'escriure sobre un cotxe petit és l'indici de la por que sigui inadequat? Què és una idea reduïda a la seva forma més simple? L'art pot tornar-se obsolet de la mateixa manera que pot ser recuperat? Com et van les coses? Coses que les coses diuen. Comissariat per Latitudes.